Molt bones, què tal? Són les 3 del matí, estic aquí en un pàrquing comprant provisions per un viatget que anem a fer i he dit anem a fer perquè no estic sol, tinc visita i amb la Sílvia i l'Alba hem llogat aquest cotxe. Hola! Hola, bon dia. I ens n'anem a celebrar l'Independence Day a Los Angeles. Bueno, compra feta, provisions, Red Bulls, perquè són molt d'hora, cafè de la Sílvia amb la bandera. Heu vist que xulo? Els cotxes americans aquí, tot automàtic, pim-pam. Tot bé, Alba, per aquí al darrere amb les provisions? Sí, M&M's, cookies, aquí sota tenim sucs, tenim de tot. Hola, comença la ruta. Us vaig dir que us ensenyaria el que hi havia i ara us gravaré el trànsit i les cues i com està de difícil per aparcar, perquè estem cagant-nos ja en la p***. Bueno, això borra Arnau, que ma mare després em pot bronca de les paraulotes, però... Aviam, Jordi, quantes vegades t'hauré de dir que cada cop que em dius que esborri una cosa, no l'esborraré? És la màgia del directe. Però, en fi, esperem que la teva mare no s'enfadi gaire. Segur que no. Això és Malibu, un poblet molt maco, que si no és que és molt maco aquest poblet de Malibu, ens estem passant pipa... La veritat és que és molt maco. És molt maco quan no vens un 4 de juliol i està tot col·lapsat de cotxes i no pots aparcar enlloc i estàs, què, una hora i mitja donant voltes buscant pàrquing. Perquè has vist un pàrquing que val $5 la mitja hora i has dit és molt car. Hem acabat tornant als $5 la mitja hora perquè estem fins als collons de donar voltes per tot arreu. I hem dit, sí, i era el més econòmic. Hem dit, paga, anem a veure el pier, que és preciós, anem a veure tota la zona i acabem abans. Com us deia abans, no hi ha espai per aparcar, estem a les casetes, al costat de la platja, no hi ha pàrquing per aparcar i quan hi ha pàrquing per aparcar no hi ha escales per baixar a la platja, no hi ha zona per accedir a la platja. Per tant, vas fent voltes i voltes i voltes fins que acabes pagant com un burro, perquè si no, no pots fer res més que anar tirant cap a Los Angeles, que és el que estem fent. Estem cansats, ens hem llevat a les 3, no trobàvem pàrquing, hem perdut més d'una hora i mitja, fent voltes per no haver de pagar. Mireu, aquí hem fet la volta 2 vegades en aquest semàfor. Vale. Per portar-me la contrària al vídeo, doncs he hagut de trobar un pàrquing aquí. Vale? Doncs vinga, ara us ensenyo des de baix. I pues res, al Pacífic. I anem cap allà, cap a la zona de Los Angeles, i ara anem a Beverly Hills. Clar, em diràs que no ens hem estat matant aquí a metralletes i bazookasos la tira de vegades. Mira com mola, em diràs que no. És més, aquí vas, és on vam haver de fer una cosa, una missió d'un codi d'una alarma, no te'n recordes? On vam aconseguir el cotxe aquell blindat. Era aquí, sota aquest pont, segur, n'estic segur. Tio, això és l'entrada literal de Los Angeles al GTA, tio. Em diràs que no, goita, a la platja i allà dalt, els edificis... És el GTA. O sigui, és que estic per parar un cotxe guapo, fotre-li un cop de puny i... Goita, és l'entrada literal del GTA. Doncs no m'he tirat jo a vegades en paracaigudes en aquell edifici. Bueno, estem al barri de Beverly Hills i aquí, a la dreta, tenim la casa de Michael Jackson. Bueno, ara ja no, la que era. Aquesta és l'entrada i la casa, una casa, doncs com qualsevol de les que pot haver a la Garriga, de Walt Disney. Beverly Hills, senyores i senyors. Impressionant. O sigui, això no és una entrada d'una casa, això és l'entrada d'un castell. I això, senyores i senyors, és el que passa quan vas a 2 per hora per Beverly Hills barrant el pas a les estrelles de debò. Atenció, la casa modesta que hi ha aquí davant. Bueno, totes ho són, Però és que això... Qui viu aquí, tio? Aquí tenim la petita casa de
Rod Stewart. L'entrada de casa, de la que era la casa de la Marilyn Monroe. I aquí, la casa de l'Elvis Presley. Vale, atenció, la casa i el cotxe de Justin Bieber. Senyores i senyors, Això és la casa. I allà, el cotxe. Cotxe petitó i tal. Flipa. I sí, ho sé, esteu pensant, Jordi, no us veuré, tio. Només es veuen entrades. Ja, la veritat és que aquesta visita és una mica morbosa i no es veu una merda. O sigui, veus una entrada, Elvis Presley, oh, i veus cotxes gravant, i veus furgonetes que van passant i van explicant. La veritat, jo crec que amb un carrer n'hem tingut prou. No té res, no té res. O sigui, hi ha cases més guapes i més a la vista que les que hem estat ensenyant, així que res, Beverly Hills, senyors. Bueno, estic veient que m'ha tocat el sol, merda, tio. I això que no hem sortit del cotxe. Bueno, estem aquí a una habitació d'Airbnb que hem agafat. Ara us ensenyo l'Alba, que està al lavabo. Alba, vaig entrar... No, és broma. I res, a descansar 2 hores i després anirem als focs artificials del 4 July, o July 4. Bye. Hasta otro ratito. I en el pròxim episodi... És que estic enamoradíssim i emocionadíssim. No, em sembla que us havia dit que us ensenyaria l'observatori, però estem tan empanats i tan cansats que no ho he fet.